amb tot, ceba, pebrot... També un dia vam fer polos de diferents gustos. També un altre dia vam fer arròs amb llet i natilles. La situació social ha portat a moltes famílies a trobar-se en una situació de major dificultat i des de la Fundació Pere Tarrés el que s'intenta és que cap infant es quedi sense colònies i sense activitat d'estiu. En el moment actual, en una situació de crisi com la que estem vivint, el lleure educatiu acompanya els infants en el seu creixement i en el seu desenvolupament personal, emocional i en totes les seves dimensions. Aquí genial, vivint una experiència meravellosa, con tots els monitors, bueno, todos estos días que hemos pasado y bueno, espero volver a vivir esta experiencia. Ens hi veiem més convidats que mai, una proposta tranquil·la, educativa, familiar, no? De quilòmetre zero. Està molt bé, està molt bé, està molt bé, d'aquesta idea participo jo també.